hem vingut a parlar amb un dels protagonistes de la propera temporada del Cursal, en aquest cas Dafnis Balduz. Hola, Dafnis. Hola, com esteu? Molt bé, tornarem a veure ben aviat el Cursal i per partida doble. Sí. La veritat és que molt bé, francament. A les dues sales, vinc a ocupar-ho tot. Aviam si no teniu alguns espais més que pugui fer alguna cosa. Tenim molt ple, però ja farem. Però vens el 28 de març, que tornaràs a pujar a la sala gran amb Honestedat, de Francesc Cuéllar, que interpretes al costat de Míriam Iscla. Esteu just a punt d'estrenar, em sembla. Sí. I en aquest cas et posaràs a la pell d'un director de cinema? Correcte, d'un director de cinema que està ja rodant una pel·lícula que protagonitza una actriu que interpreta la Míriam i que enmig del rodatge es troba amb un conflicte, que és que de cop ella, que havia acceptat fer una seqüència on havia d'anar despullada i de més, no vol fer-ho. I a partir d'aquí es genera tota una discussió i un debat sobre si és necessari, que realment estrictament necessari, que aquella seqüència sigui amb ella despullada, o si es podria fer el mateix i explicar el mateix i la mateixa història si ella n'és vestida, no? I els dos punts de per què realment cal despullar, si hi ha una sexualització, si no hi és, què és el que vol generar aquell nu. Hi ha tot un debat sobre això que és molt oportú, penso jo, que hi sigui, i que genera una gran disputa, sí. És una hora i pico de tirar-nos els plats pel cap. I això ja de saque. I després és que m'agrada molt l'obra. És que l'obra és molt guai el que planteja i està molt ben escrit. Ha escrit dos personatges que tenen un bagatge cultural molt bèstia, cada cop i volta entren amb disputes molt elevades, diguéssim, de dues persones molt culturitzades, saps, amb molt bagatge. I després retrobar-me amb la Míriam, després de, jo crec que més de 10 anys feia que no havíem treballat plegats, clar, tot era com, tot anava a favor, tot era sí, saps? I llavors sí, el que tindrem a la sala petita és el monòleg de Qui va matar el meu pare, d'Eduard Louis, ambientada a la França actual d'Emmanuel Macron. Què ens pots dir? Bé, això és l'adaptació de la novel·la del mateix títol de l'Eduard Louis, com deies, que ha fet el Pau Roca, que és el director també de la funció, i és un llibre autobiogràfic, com totes les novel·les que té l'Eduard Louis, que són de la seva vida i del bullying que ell ha patit, tant familiar com escolar, com de tot, principalment per la seva homosexualitat i després per altres coses que s'expliquen a la funció, no? I al final també és una mena de diatriba, d'explicació de la relació d'aquest fill amb el seu pare, de tot el que ha significat, que això és el que ens increpa una mica a tots, de les relacions entre pares i fills o mares i fills, és igual, i com els pares han fet les coses com han pogut, però que les hagin fet com han pogut no vol dir que estiguin bé, i no vol dir que després com a fill no hagis de superar moltes merdes que tens perquè se t'han ja explicat malament de bon principi, no? I és una mica del que va aquesta funció. Qui va matar el meu pare és una metàfora, el títol. El pare segueix viu, en realitat. Vull dir, no, això ho podem dir tal qual. I ell és un senyor que comença sent un homòfob, un masclista, té moltes merdes, i com acaba quan ja és gran i tot el viatge que ha fet vital l'ha convertit en una persona completament diferent de com era i de com ell va criar el seu fill. I això hi ha alguna cosa molt esperançador també, no? De dir, hòstia, aquest senyor, a través de l'existència del seu fill, ha canviat completament la manera de mirar el món i de pensar. I, clar, vull dir, es pot passar, hi ha esperança, no?, de que això pugui ser així i que al final neixis i et criïs d'una manera i acabis la teva vida havent prosperat i havent millorat en molts aspectes. I això és una mica la part molt guai d'aquesta obra, que és com tothom podem transformar-nos a millor, que és una mica l'esperit. Crec que ens has seduït moltíssim amb aquesta explicació. Tindrem el 30 d'abril a la sala petita i res, convidar a tots a no perdre-us aquests dos muntatges que tindrem amb el Dafnis. Sisplau, veniu a veure'ns, per favor.